Cap a l'any 2004, els jardiners del Parc Central de Poblenou i els agents forestals van començar a alertar del gran nombre d'ocells que estaven col·lisionant en les finestres del mur perifèric del parc. Davant aquest avís, l'Ajuntament de Barcelona, assessorat per l'entitat conservacionista Galantus, va optar per la col·locació d'adhesius en forma de rapinyaire per evitar aquests impactes. Aquesta mesura, ja des d'un principi, es va plantejar com a experimental. La col·locació d'adhesius en forma de rapinyaires pretenia espantar els ocells per a que no passessin pel vidres del parc. Tanmateix, s'ha demostrat que l'efecte que tenen els adhesius en forma de rapinyaire no és dissuasiu, sinó que trenquen amb la il·lusió del mirall fent veure als ocells que allà hi ha un vidre. Des de la seva instal·lació l'any 2004, els adhesius han sofert millores notables, tant que actualment ja no es poden apreciar ni en tots els vidres ni en les millors condicions.